És un projecte que ha explicat també una mica la nostra manera de treballar i com ens sentim còmodes amb els clients, que és un projecte de complicitats. Nosaltres teníem una necessitat, una idea, vam anar a picar a la seva porta, els hi vam explicar, els hi va encaixar, ells tenen les eines, tenen el coneixement, tenen l'ofici. És un autoencàrrec. De fet, nosaltres estàvem dissenyant una exposició que es fa cada any a Milà i vam començar a col·laborar amb una empresa de ceràmica perquè necessitàvem un material ceràmic per al muntatge de l'exposició. Ens vam posar aquest repte, no? O sigui, anem a fer una peça especial. Ens vam autoimposar que això fos una peça exempta en l'espai i que fos autoportant, que això potser és el que la diferencia d'altres tipus de gelosies. Si has de fer un muntatge efímer, pot ser aquesta peça autoportant. Si ha de ser per un muntatge més que ha de romandre en el temps o en un espai, pots anclar-te al terra, pots anclar-te al sostre, pots fer parets planes. És una unitat que repetida, segons la imaginació, diguéssim, de qui ho instal·la, doncs pots generar... Sí. Li pots donar un ús o un altre.